Bon dia, avui en aquest vídeo tenim com a objectiu explicar què és un neologisme, quines són les diferents maneres de construir aquest tipus de paraules i també explicar una mica quin és l'organisme encarregat d'incorporar totes aquestes paraules. Anem pam a pam. Primer de tot, hem de dir que un neologisme és una paraula de nova incorporació d'una llengua, que tant pot ser el català com qualsevol altra llengua del món, i aquesta utilització d'aquesta paraula dependrà de quina acceptació té entre la comunitat de parlants. Aquests neologismes poden provenir de tres maneres diferents. Primer, pot provenir d'un manlleu d'una altra llengua o pot venir per mecanismes propis de la mateixa llengua, de la llengua originària. En aquest cas seria la derivació, com per exemple transgènere, en aquest cas afegiríem un prefix a la paraula gènere, o la composició a partir de paraules comunes. Per exemple, salvapantalles està format pel verb salvar més el substantiu pantalles. Els manlleus, que hem explicat ara que són paraules que incorporam d'una altra llengua, són això, són mots que passen d'una llengua a una altra i s'integren completament. És una nova paraula que serveix per denominar nous conceptes o objectes que fins ara no existien en aquella llengua. Per exemple, en el camp de la informàtica és molt clar com les primeres paraules de tot de coses que es van inventant sempre són en anglès, doncs les altres llengües moltes vegades agafen un manlleu, que és un tipus de neologisme, per incorporar aquesta paraula en cadascuna de les altres llengües. És una paraula nova que a la vegada serveix per denominar nous conceptes i objectes, i la seva finalitat és adaptar la llengua a les necessitats comunicatives del moment. En tenen totes les llengües del món. Per exemple, en català tenim la paraula xat, que prové de l'anglès, però en canvi també el castellà en té algunes que provenen del català, com faena o pantalla. Després, els neologismes acostumen sempre a aparèixer per designar un nou objecte o un nou concepte que abans no existia. Tot i així, també a vegades aquests neologismes serveixen per incorporar nous significats a paraules ja existents. En canvi, els barbarismes són una altra cosa. Els barbarismes són paraules, són expressions que provenen d'altres llengües, també com els manlleus, i que es fan servir en la llengua originària, però que no han estat acceptats per part de cap organisme lingüístic. És a dir, són paraules que aquesta adaptació a la llengua pròpia són incorrectes. Bàsicament, segurament perquè ja n'hi ha una de pròpia que es pot fer servir en lloc de fer servir d'utilitzar aquest barbarisme. D'altra banda, qui és l'encarregat d'acceptar o de decidir quina paraula s'incorpora, de quina manera s'incorpora, si a través de la composició, la derivació o a través del manlleu, i quines no? En aquest cas és el Termcat, el Centre de Terminologia, que va ser creat l'any 1985 per la Generalitat de Catalunya i l'Institut d'Estudis Catalans, que té com a objectiu la fixació de les formes catalanes d'aquests nous termes que van sorgint sobretot en àmbits molt concrets del coneixement, en ciència, en tecnologia, etc. Des del 2014, l'Observatori de Neologia de la Pompeu Fabra i també l'Institut d'Estudis Catalans organitzen una crida oberta a participar a tota la ciutadania amb l'elecció de quina és la paraula nova de l'any. Aquesta elecció d'aquesta paraula es fa a través d'una enquesta online i durant els darrers anys hi ha hagut paraules que han estat acceptades en català, com per exemple coronavirus, negacionisme o birra. Fins aquí el vídeo explicatiu sobre neologismes. Ara és el moment, com sempre, de contestar les preguntes.